En aquest vídeo us ensenyo com deixar de rebre publicitat i correus promocionals de Gmail d'aquells que has demanat en algun moment però ja ni te'n recordes quan ho vas fer i que t'omplen tota la teva safata de forma ràpida amb newsletter i coses que al final no vols. Vols una solució ràpida? Doncs aquí la tens. Google, per tal de separar els correus i que nosaltres estiguem contents, senzillament ens classifica els correus per tant que tinguem una inbox més lliure i que veiem els correus. Però a l'hora de la veritat, moltes d'aquestes coses ens molesta, ens hi hem subscrit sense donar-nos compte i el que volem és que ens deixen enviar correus. És tan senzill com fixar-se en aquesta URL d'aquí i substituir des de l'1 fins al final, ho substituïm per hashtag SUB. I mira què passa quan li dono l'enter. Se'n va al correu i es torna a carregar, però aquesta vegada tot el que veiem és a tot el que estem subscrits. Aquí, en aquest cas, només ten 3 subscripcions, però si jo em volgués subscriure, senzillament clicaria aquí i em dessubscriuria. Per exemple, en aquest cas, com que no en tinc cap per dessubscriure'm, espera't un segon que vaig a buscar un altre lloc on en tinc moltes més. Si us fixeu, aquest és un altre correu que tinc i tinc moltes coses que no vull borrar. Tots els que em seguiu a classes sabeu que el Nailpatel no el borraré però tinc, per exemple, el Turijobs el podríem borrar. Mireu, segueixo la línia, pum, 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 pum. I aquí què em diu? Darse de baja. Ala, ja li ha tocat a darse de baja. I què em diu aquí? Anular subscripció? Sí, anul·la, total, un problema menys. Així que ara jo us deixo que me'n queden uns quants per fer i vosaltres ja sabeu. Si no voleu rebre totes aquestes coses, les teniu aquí i amb un clic us doneu de baixa. Si voleu saber més sobre tecnologia, senzillament el que heu de fer és seguir-me. Vinga, fins a la pròxima, ciao!